Més de mig centenar de pimes valencianes aspiren avui a vendre els seus productes a l'ONU amb base logística a Manises. Tècnics d'aquest organisme internacional estan ensenyant a València quina és la ruta que han de seguir les empreses per a convertir-se en proveïdors. De fet, actualment, més d'un centenar d'empreses valencianes tenen aquest organisme com a client. L'ONU adquireix anualment productes i servicis a tot Espanya per valor de 4 milions d'euros. Ser proveïdor de les Nacions Unides és com jugar en la Lliga de Campions de les empreses més competitives. Un centenar de pimes valencianes ja ho han aconseguit. Sectors tan variats com els productes tèxtils, fabricats a banyeres de Mariola o pintures de Manises, en són un exemple. Porque entras en una selección de una de las principales organismos multilaterales a nivel mundial. Cuando tú entras a una empresa, pues logra entrar en las licitaciones y puedes entrar en las listas cortas, significa que tú ya estás en la primera división con las empresas más competitivas a nivel mundial. Una oportunidad d'or a que avui aspiren mil centenars de pimes valencianes. Volen saber quines són les necessitats materials i de servicis de la base logística de Manises. Ensenyar a les empreses valencianes quin és el mecanisme que tenen que seguir, com tenen que inscriure's com a proveïdors de Nacions Unides. També l'IBEX presta un servici personalitzat a les pimes que volen registrar-se com a proveïdors de les Nacions Unides. Cada any l'ONU adquireix productes a Espanya per valor de 4 milions d'euros.